Pero sobre todo para decirte que te quiero un huevo. Què tenen en comú els pobles de la Nucia, de Mutxamel, de Calp o de Busot? Són alacantins. Estan governats per diputats provincials del PP i tots podran inaugurar en període electoral obres per valor de més de 5 milions d'euros. Però el que més uneix a aquests pobles és allò que els diferencia de la resta, el mètode de finançament. Així guanyen les eleccions los amiguitos del alma, amb subvencions a dit. Calp va ser el primer en inaugurar aquesta legislatura el Club dels Pobles VIP. El president de la Diputació decidí que aquesta administració pagaria a l'Ajuntament d'on és alcalde una obra competència de l'Estat. I quina coincidència! Es farà terreny expropiat a un familiar directe i que es requalificarà com a urbà i industrial. I quina casualitat! S'inauguren en any electoral. La resta d'amiguitos de l'alma no tardaren en entendre que les subvencions a dit són la millor forma d'invertir en campanya i traspassaren també la frontera entre el privilegi i la discriminació que marquen les subvencions de la Diputació. Perquè ho entenguem amb un exemple real, dos tipus d'ajudes es reparteixen, plans d'obra i subvencions a dit. Aquestes últimes conegudes oficialment com nominatives. Enguany, Busot té una nominativa. Finestrat té un pla d'obres. Ambdós pobles volen un poliesportiu. A Busot, perquè sí, la Diputació se'l paga íntegrament, mentre que Finestrat haurà d'aportar un 30% del preu del pavelló, a més de no poder rebre ajudes per més de 2 anys. A que no és difícil imaginar quin dels dos alcaldes és vicepresident de la Diputació? I és que per als amiguitos de l'alma, ser alcalde és com volar en primera, però amb els de la classe turista pagant-los el caviar. Aquells 5 milions dels teus diners que rebran per un colp de dit del president és la mateixa quantitat que 107 pobles alacantins de menys de 10.000 habitants han tingut que pagar per poder tindre un pla d'obres de la Diputació. Aquesta milionada, 5 milions a dit, que suposen gairebé la meitat de la quantitat que la Diputació es va negar a aportar al Fons de Cooperació Autonòmic, un projecte per revertir des de totes les administracions valencianes els diners públics en funció de la població. Només falta la Diputació d'Alacant. Va preferir gastar-se els teus diners en subvencions a dit per a la promoció política dels amiguitos de l'alma.